Avui hem de decidir quina formació en qualitat oferim als equips. Quines necessitats formatives s'han identificat? TPSC Cloud, PROS, eines metodològiques, processos, procediments... Jo crec que hauríem d'aprofundir en eines de millora contínua. Els grups de millora i les comissions de qualitat estan treballant molt bé les incidències. Analitzen les causes. No sé, crec que necessiten alguna cosa més. Què en penseu? Sí. Potser eines de resolució de problemes? Tractar el valor afegit? Home, seria qüestió d'evitar les tasques que no aporten valor, com malbaratament. Sí, l'optimització de processos. Coneixeu l'eina de l'espagueti? És genial. Us poso un vídeo. Sí. Aquesta és la representació gràfica del recorregut que fa una infermera per fer un electro i posar una vacuna a un pacient. Es decideix fer formació en metodologia Lean.